primer conte que us vaig a contar és el conte del xiulet. Que algú coneix el conte del xiulet? Pues esto és un xiulet. Bé, i diu el conte així. N'hi havia una vegada un xiquet que tenia un xiulet. El xiquet es va posar a jugar, i va perdre el xiulet. Hola, he perdut el meu xiulet, el que a mi m'agradava. He perdut el xiulet, què faré? I se va anar a veure al seu gosset i li diu: Gosset, què m'ajudaries a buscar el xiulet? I el gos li diu: com vosaltres no enteneu el llenguatge dels gossos, jo vos el vaig a traduir. I li diu el gosset, traduït, li diu el gosset: et donaré el xiulet si em dones pa. Ara, altra volta a pensar en xiquet, i ara com m'aconseguiré jo pa per donar-li al meu gosset? A veure, ai, ja ho sé, aniré a veure a ma mare i li demanaré pa. El xiquet va i li diu: Mare, què em donaries pa? I la mare li contesta: Sí, xiquet, sí, fill meu, te'n donaré el pa si tu a mi me'n portes llet. Llet? A veure, llet, i d'on trec jo ara la llet? A veure, d'on trec jo la llet? Ja està, agarra el xiquet corrent i se va al corral que tenia a sa casa. Corrent. A veure la vaca i li diu: Vaca, què em donaries llet? I la vaca li diu: Com vosaltres sé que no sabeu el llenguatge de les vaques, jo vos vaig a dir el que li va contestar la vaca. La vaca li diu: Sí, te'n donaré llet si tu a mi em dones herba. Vaja, ja tenim altra. I ara què faig jo? Herba per a la vaca, herba. Me'n vaig anar al prat, que està tot verd i està ple d'herba. I corrent, se va al prat i li diu: Prat, què me'n donaries herba? I el prat fa que això traduït vol dir: te'n done herba si tu em dones una corbella. Una corbella? I què faig jo? Em treia una corbella? I que no se'n recorda que en el seu poble hi ha un ferrer i corrent se va veure al ferrer que estava treballant al seu taller i li diu: Senyor Ferrer, que vostè me'n donaria una corbella? I el ferrer li diu: Home, clar que te'n dono una corbella, però tu me n'has de portar cansalada. Cansalada? I això què és? Això? I pensant el xiquet de nou, diu: la cansalada, clar, lo que dona el porc. I se va anar al corral, corrent, i va veure els porcs que tenia guardats. I li diu: Porc, què me'n donaràs cansalada? I el porc: I això traduït, vosaltres ho entengueu, que si no, no s'aneu a enterar, vol dir: clar que te'n donaré cansalada, però tu a mi me tens que donar a grans. Altres demanant coses. A grans. La carrasca de la muntanya té a grans. I el xiquet se va anar corrent, va pujar a la muntanya i se'n va anar a la carrasca i diu: Carrasca, què em donaries a glans? I la carrasca li contesta: a glans, clar que te'n donaré, però per donar-te'n a glans me tens que portar el vent. I ja el xiquet va de córrer pa amunt i córrer pa avall, se'n va amunt de la muntanya i diu: Vent del convent, vine a mi, dona'm aire,
I amb aquests abans aniré corrent a veure el porc que em donarà a mi cansalada. I jo, aquesta cansalada, aniré corrent i se la portaré al ferrer. I el ferrer em donarà la corbella. I jo, aquesta corbella, amb aquesta corbella aniré corrent al prat. Segaré la herba y a este monto de herba que va a segar en la corbella me aniré a veure a la vaca. Le donaré la herba a la vaca y la vaca em donarà a mi llet. Y amb esta llet aniré corrent a ma mare. I ma mare em donarà a mi el pa. I amb aquest pa aniré jo a veure el meu gosset. I el meu gosset em donarà el xiulet. I el xiulet per a mi. Conte contat, conte acabat.